Bé, bon vespre a tothom, gràcies per vindre. Coincidint amb el Dia Internacional dels Museus, avui 18 de maig, presentem la tercera conferència i la quarta activitat d'aquest cicle, que hem organitzat 6 activitats i estem en la quarta i és la tercera conferència. Informar-vos que totes les conferències les podeu seguir a través del nostre canal de YouTube i també recordar-vos que estem a la 11a edició del cicle Parlem d'Història, que aquest cicle és organitzat amb l'IECAU, l'Institut d'Estudis Comarcals de l'Alt Urgell, l'Espai Armengol, l'Ajuntament, Consell Comarcal, Arxiu Comarcal de l'Alt Urgell i res, ja dono pas al president de l'Institut d'Estudis Comarcals que presentarà la conferència. Moltes gràcies. Bé, gràcies, Anna. Bona tarda a tothom. Avui la xerrada ens l'oferirà el Dani Fiter, que segurament els que sou assidus d'aquests cicles ja l'heu sentit fa bastants anys ja, per tant ja és un vell conegut de les activitats que fem des de l'Institut d'Estudis. Segurament molts el coneixereu, a més, perquè des de fa un temps està fent tota una feina importantíssima de difusió amb setmanaris locals, en el qual haureu vist articles sobre diferents pobles de la nostra comarca fa 100 anys, i amb uns buidatges documentals que a vegades no es veuen però que impliquen una feina molt rigorosa i molt estricta. El Dani és llicenciat, és grau ja, els que ja comencem a tenir una data, encara parlem de llicenciatures, ara ja no, és grau en Història per la Universitat de Barcelona i està estudiant també el grau en Dret a la Universitat Oberta de Catalunya. I això, com veureu, li dona una doble visió que pensem que és molt interessant. Per una banda, aquesta vessant més històrica i més de buidatge exhaustiu de documentació, però per altra banda també aquest punt de vista legal per entendre per què les coses són com són. Al final la legislació determina què és el que es fa i per quins motius es fa. Per tant, ho podreu seguir avui. Avui el Dani toca molts temes i avui ens parla d'aquest concretament, un tema inèdit a la nostra ciutat, que és l'educació pública femenina. Sabeu que hi ha hagut algunes iniciatives, de vegades vinculades a efemèrides d'estudi, de recull documental de diferents escoles. Al seu dia es va fer un recull sobre el centenari de la Salle, també no fa molt es va fer un recull sobre les monges, i avui el Dani ens oferirà aquesta visió sobre les escoles públiques amb el seu conjunt i centrades especialment en l'ensenyament femení. Pensem, per tant, que és un tema interessant, un tema molt desconegut i que segurament ens aportarà moltes coses noves. Per tant, gràcies a tots vosaltres per la vostra assistència i gràcies, Dani, per acceptar de fer aquesta xerrada. Moltes gràcies a vosaltres. Bé, bona tarda. Agrair-vos aquesta tarda de calor que hagueu vingut aquí i els que ho mirareu després també per compartir el temps aquí. La preparació d'una xerrada sempre porta molta feina. Vull dir que m'heu de disculpar si estic una mica nerviós perquè això a vegades les coses del directe. Bé, comencem. Avui us parlaré de l'educació pública femenina. No us parlaré de l'educació privada femenina. Aquest és un punt perquè potser em preguntareu per què no parlaré d'algunes institucions més a fons i em centraré bàsicament en l'escola de pàrvuls i en l'escola de nenes. Comencem la xerrada. Bé, algunes consideracions prèvies. He volgut fer aquesta introducció perquè normalment pensem que la dona de principis del segle XX vivia tancada a casa, cuinava, no sortia de casa i tenia un paper poc actiu a la societat. I encara que documentalment ens costi de trobar-les, hi eren i representaven més de la meitat de la població. Treballaven al camp, eren les mares de la família, tenien un paper actiu i fins i tot en el nostre territori, en la nostra comarca, es dona el cas que en lloc del privilegi de l'hereu, moltes vegades hi ha el privilegi del primogènit, és a dir, que els heredaments normalment es feien per la persona que era més gran, independentment que fos nen o nena. Això també ens dona aquesta força, aquest pes del matriarcat en algunes poblacions, que és bastant evident. Bé, us he ficat aquesta imatge perquè veieu una miqueta que trobem la dona al camp, que té aquest paper actiu, que ajuda a les feines del camp i molt sovint treballa més que l'home, en alguns casos. Bé,
Per parlar de l'educació femenina, ja veureu que he volgut agafar algunes opinions d'alguns autors perquè veieu una miqueta la mentalitat d'aquella època, perquè sovint quan pensem en el passat, doncs partim d'unes idees preconcebudes i cal tenir en compte el pensament d'aquella època. Bé, ens diu un dels pedagogs que hi ha en aquell moment, ens diu que el niño y la niña no ofrecen diferencias esenciales como sujetos de acción educativa, pero todavía queda por averiguar si es el mismo el término a donde hay que elevarlos, o sea, el fin de la educación en uno y otro caso. És a dir, que aquest pedagog en un principi parteix de que sí, que el nen i la nena en un inici, els pàrvuls són iguals, però que l'educació s'ha de diferenciar pel fet de que a la societat d'aquell moment vol crear un determinat prototipus d'home i un determinat prototipus de dona. I això ens ho trobarem, aquesta mentalitat, i aquest fet també la veiem molt present en aquesta època. Bé, ens diu, la introducción de las máquinas, diu, y la evolución por ella producida en la industria, diu, fueron quitando una por una a las mujeres las tradicionales ocupaciones a que se dedicaban en el retiramiento de su hogar. De ahí ha nacido el ansia por alcanzar la igualdad de derechos profesionales y como medio para realizarlos el deseo de obtener derechos políticos y sobre todo de participar de una misma educación e instrucción y para ello de que se les abrieran todos sus establecimientos de enseñanza patentes a los varones. Bé, aquí tenim una al·legoria que veureu aquesta imatge, és bastant reflecteix aquest moment, l'evolució industrial, i veiem una al·legoria de l'ensenyança que acompanya aquesta nena i veiem les màquines, els trens, les fàbriques, l'electricitat. I ens diu, continuem amb aquest autor, que ara després a la següent diapositiva sabrem qui és, ens diu que el sujeto de la educación femenina, diu, es la niña, y diu, y para orientarla debidamente, diu, hemos de comenzar por estudiar lo que en ella hay y lo que debe en ella desarrollarse para que llegue a ser mujer. Diu, no mujer en un sentido puramente material o fisiológico, diu, sino en un sentido moral y social, que es el que a la educación se impone. Diu, una parte considerable, i aquí molt sovint pensem que aquesta educació està enfocada a crear les futures mares, que en part sí, els pedagogs d'aquell moment el que busquen és educar aquestes futures mares, però aquí aquest pedagog també hem de pensar una mica en la mentalitat d'aquella època, ens parla de la solteria i ens diu que les noies de classe mitjana no trobaran el seu marit idoni i moltes quedaran viudes o solteres i diu que això s'ha de solucionar i s'ha d'educar. Diu, una parte considerable de nuestras educantas, diu, no llegará nunca a contraer los lazos familiares que forman su más natural vocación. Y ese problema, más aún que la suerte de las casadas, es el que ha dado origen a la cuestión feminista. Diu, estas jóvenes de clase media, abocadas a una forzosa soltería y consiguiente desamparo, son las que principalmente han dado lugar al problema feminista. Clar, hem de pensar en la mentalitat de l'època. Avui veiem això i ens escandalitzem. I ho he ficat precisament perquè comprenguem el model educatiu estava basat en pedagogs que reflectien aquestes idees. Aquest és el pedagog, és un sacerdot i pedagog català que va fer el llibre L'educació femenina, que va tenir moltes edicions. De fet, va tenir edicions des del 1912 que es publica i es va continuar editant. Diu, les labores, ella ens parla, diu, les labores propias de su sexo, diu, les labores propias hasta ahora de su sexo no les pueden ofrecer el sustento, ens parla d'aquestes dones que són solteres, diu, y anímanse, diu, a cometer otros trabajos, diu, ocupaciones profesionales y facultativas que requieren preparación científica, diu, y por eso claman para que se les abran los establecimientos donde la reciben los muchachos,
pues se les funden otros particulares para ello. Digo, esto produce una elevación de las exigencias intelectuales en la educación femenina. És a dir, que el sacerdot ens diu, clar, com que moltes es veuen abocades a buscar treball fora de les ocupacions que tenen a casa, doncs se'ls ha de donar una millor educació. Bé, una mica no em vull fer pesat amb això perquè aquí ens podríem... Bé, en primer lloc cal començar parlant d'on neix aquest model públic d'educació femenina. Abans del 1857 hem de pensar que no hi havia, l'Estat no s'havia preocupat o s'havia preocupat molt poc de l'educació dels infants, siguessin nens o nenes. Hi havia ciutats i viles on l'Ajuntament sufragava un mestre que impartia docència, però generalment aquest mestre només impartia docència als nens. Les nenes havien quedat relegades a l'educació privada. En aquest cas aquí a la Seu tenim, després en parlarem, les monges de l'ensenyança, que es funden aquí a la Seu el 1722, i diguem que l'Ajuntament no es preocupava de les necessitats educatives de les nenes. A partir de 1857 hi ha una llei que el primer que diu és que la primera ensenyança elemental és obligatòria, diu, para todos los españoles, los padres y tutores o encargados, diu, enviarán a las escuelas públicas a sus hijos o pupilos desde la edad de los 6 años hasta a la de 12, a no ser que se les proporcionen suficientemente esta clase de instrucción en sus casas o en establecimientos particulares. L'edat d'escolarització aquí ens pot sorprendre, en un inici només és dels 6 als 9 anys, quan es fa aquesta llei el 1857 només es diu que els nens i nenes han d'anar a l'escola dels 6 als 9 anys, hem de pensar que poden aprendre en 3 anys, doncs poc, però a partir de 1901, i veureu que hi ha molts canvis a principis del segle XX, doncs aquesta edat s'amplia i es passa dels 6 als 12 anys. Hi ha un grau primer, abans d'aquests 6 anys, que és dels 3 als 6 anys, que trobaríem les escoles de pàrvuls, que en parlarem ara a continuació, i aquestes escoles de pàrvuls en pobles petits no hi eren, només existien en poblacions una mica grans, com la Seu, com Organyà, però moltes d'aquestes escoles de pàrvuls molt sovint estaven unides a les de nenes, que ara continuarem i en parlarem. A l'article 97 d'aquesta llei ens parla de la definició d'una escola pública. No entrarem aquí, només us ho he ficat perquè ho tingueu i ho pugueu veure. I l'article 100 diu: en todo pueblo de 500 almas, diu, habrá necesariamente una escuela pública elemental de niños y otra, aunque sea incompleta, de niñas. Las incompletas de niños solo se consentirán en pueblos de menor vecindario. I aquí cal fer una intro per saber què és això de completa i incompleta. En els termes d'aleshores, una escola completa és l'escola on hi ha tots els alumnes d'un sexe. És a dir, tenim una escola de nens, si només hi ha nens, a aquella escola de nens, doncs és completa. Si en canvi hi ha nens i nenes, com passa en moltes escoles rurals que són mixtes, diguem que és incompleta. Llavors aquí què ens diu? Que els nens generalment, i ens parla la llei, ens diu que han d'anar a escoles que no hi hagi nenes. En canvi, les nenes, en un cas que hi hagi alguna contingència, que hi hagi molts nens en una escola, doncs es pot derivar alguns a aquesta escola de nenes, però diu, és gairebé l'últim curs aquest, perquè com veurem, a continuació, ens diu l'article 103, diu, únicamente en las escuelas incompletas, diu, se permitirá la concurrencia de los niños de ambos sexos en un mismo local. Y aquí ho he subratllat que diu, y aún así, diu, con la separación de vida. El legislador, que veu de totes aquestes idees que hem comentat abans, té pànic a ajuntar els nens i les nenes. Llavors, ell el que vol és separar-los i, de fet, veurem una imatge on els tenim completament separats a les aules. També hem de pensar que aquestes escoles, quan parlem d'una escola, ara ens imaginem
una escola que té un director, que hi ha uns professors, que hi ha uns cursos. En aquest moment no. Quan parlem d'una escola estem parlant d'un únic professor o una única professora que s'encarregui de totes aquelles nenes de 6 a 12 anys, independentment del número. Doncs, clar, ella les intenta separar per lo avançades que van, però, clar, hem de pensar que això no facilita les coses i l'ensenyament progressiu. Llavors, clar, és un problema que avui ens costa d'entendre. Més endavant, a partir de principis del segle XX, hi haurà un moviment per graduar les escoles. Les escoles graduades són aquelles que tenen graus, és a dir, que tenim un director o una directora i tenim uns graus, tenim uns professors que s'encarreguen de cada grau. Aquí a la Seu, a principis del segle XX, cap al 1910, doncs s'eleva al Ministeri d'Instrucció Pública una petició per graduar les escoles, però només es preocupen per les de nens. Les de nenes no seran graduades ni es demanarà cap instància per graduar-les fins als anys 30. Hem de pensar doncs, la mentalitat que hi havia en aquest moment i el que es valorava l'educació femenina. Bé, clar, quan parlem d'aquestes escoles de nenes, també hem de pensar en les professores. Fins que hi ha aquesta llei no hi ha professores pròpiament dites, però a partir d'aquesta llei el govern estableix les escoles normals de mestres. Clar, fins a aquell moment hi havia molts pocs centres formatius on es pogués formar una professora. De fet, el 1857, quan es publica aquesta llei, només hi ha 3 escoles normals de mestres, la de Pamplona, la de Logroño i la de Badajoz. I aquell any es funda la de Cádiz, Guadalajara i Múrcia. Clar, costarà que hi hagi una professionalització d'aquest magisteri femení. I com a mostra d'això tenim que les escoles normals de mestres per formar professors es comencen a crear a partir de la dècada de 1830. A Lleida, a la província de Lleida, són pioners. El 1841 ja tenim una escola de mestres. En canvi, la llei de 1857 obre la porta a que hi hagi escoles de professores i passaran prop de 30 anys fins al 1855 que no es crearà una escola pròpiament de mestres per formar mestres. Com ho feien fins al 1855? Doncs generalment s'habilitaven persones que tinguessin una vocació educativa i molt sovint eren les pròpies esposes dels professors. És a dir, venia el professor, doncs habilitaven la seva esposa perquè cuidés les nenes, perquè els ensenyés a cosir, perquè els ensenyés una mica a llegir. Hem de pensar això. A partir de 1855, abans també tenim professores que venen d'altres escoles on ja s'han format, doncs tindrem una gran fornada de professores que ja vindran formades. Bé, aquesta idea de la separació de gènere no és exclusiva del nostre país i de fet està estesa a tot l'hemisferi occidental. Llavors ens diu, aquí us he ficat aquest petit fragment del Paulsen, ens parla això, diu que l'educació ha de ser separada, ens diu la mujer, perquè veiem una mica com pensàvem, diu la relació mútua entre los sexos, diu, se halla determinada en el eterno orden de la naturaleza, de suerte que el varón sea la parte activa, el que pretende y el que presenta conquistar el favor de la mujer, diu, llegando hasta luchar con sus rivales para ganarlo en buena lid. Diu, la mujer, por el contrario, diu, desempeña el papel expectante, se deja solicitar y requerir y otorga sus favores con timidez y rigorosamente. I perquè veiem una mica aquesta mentalitat que està estesa i aquí no és una opinió qualsevol, és un professor de pedagogia. Aquest senyor edita manuals que tenen de la Universitat de Berlín. Clar, no és una opinió d'un senyor que passava per allà, perquè veiem això una mica. Diu, clar, aquesta separació després s'argumenta per un altre punt, que cal fer un incís, que ells deien que no era bo, que els nens i les nenes estessin junts no era bo.
Y llavors ens parla, diu que hay un punto, diu, desde el cual las líneas que han de seguir las niñas y los niños, diu, dejan de ser paralelas. Diu que poco más o menos, diu, es al acercarse la pubertad. Diu, cuando el niño siente, diu, que se ha de preparar para hacer frente a las responsabilidades de la vida, diu, mientras la niña comienza a mirar las incumbencias del hogar que han de pesar sobre ellas. Llavors ens parla, diu, la biología, por otra parte, nos enseña por lo menos, diu, que el desenvolvimiento cerebral, diu, se termina en las muchachas antes que en los mozos. Diu, las primeras, diu, llegan pronto a su madurez, lo cual es, a mi entender, una indicación de que su objetivo no está colocado tan alto como el de los varones. Diu, por lo demás, diu, las mujeres, diu, envejecen a sí mismo antes que los varones, los cuales suelen ser más robustos y capaces del perseverante trabajo. Clar, aquesta opinió de la separació tampoc no està estesa a tot el món. De fet, a principis del segle XX i ja al quart del segle XIX, doncs als Estats Units comença a trencar una mica aquest model. I aquí veiem una escola, una fotografia d'una escola pública de Washington, el 1899, on ja trobem nens i nenes junts. No estan separats, ni amb cadires, ni amb taules, ni... Vull dir que aquí els veiem junts. El que us dic, doncs aquesta educació s'enfoca a crear les futures mares i els futurs pares del demà. I aquí veiem una foto on veiem els nens de soldadets i les nenes d'infermeres, tots ben separats, que no es toquin. Diu, aquí perquè veiem una miqueta aquesta mentalitat també una mica que ens diu que ens parla, diu que la bellesa es perd ràpidament amb les dones, perquè veiem una mica, us ho he ficat perquè veiem una mica aquesta mentalitat, no vull entrar aquí perquè no és el fons de la qüestió. Aquesta frase és boníssima, diu, la coeducación de los sexos, diu, ha de perjudicar necesariamente la salud, diu, de las mujeres, diu, hacerlas menos aptas para su futura maternidad y a dañar la generación que nacerá de ellas. Diu, la coeducación de los sexos, diu, tropieza con dos inconvenientes graves. Bueno, aquí ens diu, ens torna a dir això, doncs, que diu, las alumnas, las cuales en contacto con los alumnos, diu, sienten despertarse poderosamente su vanidad femenil, que confía más en las gracias de su sexo que en sus dotes intelectuales para abrirse paso en la sociedad, diu, les jóvenes. Clar, aquí doncs tot aquest argumentari que gira al voltant d'això. Vull dir, a casa ho podeu llegir, ja veureu. Bé, entrem una mica més en matèria, amb el currículum acadèmic. El currículum acadèmic d'aquesta educació de primera ensenyança obligatòria doncs és bastant comú, però veurem que té diferències entre els nois i les noies. Hi ha una primera part comuna, doctrina cristiana i nociones de historia sagrada, diu, acomodades a los niños i també diferents manuals per les nenes, llavors lectura, escritura, principios de gramática castellana con ejercicios de ortografía, principios de aritmética con el sistema legal de medidas, pesas y monedas. I aquí és el punt sexto, que no us l'he marcat, és el que és només pels nois. Breves nociones d'agricultura, indústria, comercio, diu, según les localidades. Bé, a l'ensenyança superior doncs hi ha 3 punts. Aquí ja sí que es diferencia completament, vull dir, només tenim un punt en comú que faran nois i noies, que són condimentos de historia y geografía, especialmente de España. Els principios de geometría y dibujo lineal y agrimensura, això no ho fan les noies, tampoc nociones generales de física i història natural, tampoc no ho fan. I llavors les noies què fan? Doncs les noies s'ha de reemplaçar aquests punts que no hem marcat, diu, por labores propias de su sexo y economía doméstica, elementos de dibujo aplicado a las mismas labores y ligeras nociones de economía doméstica. No és una opinió que només tinguin els pedagogs, perquè sovint pensem, bueno, doncs no era una opinió d'un senyor, a més és un sacerdot, podem pensar que té una mentalitat més tancada. No, era una opinió estesa per tothom i de fet
però no posaven tant d'èmfasi les pedagogues que escrivien en aquell moment, i aquí tenim com a referent la Matilde Leal i Mijares, que escriurà un manual que serà d'ús general a les escoles de formació de magisteri de professores, que és l'Escola de Niñas, que és un llibre justament que s'edita gairebé 20 anys abans, i llavors pensem una miqueta que ja no és tan encarcarat la mentalitat, diu, però tot i així ens parla, diu que en la educación de las niñas, diu, debemos proponernos, diu, como modelo, una mujer ideal, no vulgar ni ignorante, pero mujer siempre inteligente y buena, instruida y sencilla, a la par. No debe desdeñar los estudios superiores, pero ha de dar la preferencia a aquellas que la preparen para cumplir su altísima misión de madre y educadora de sus hijos. Aquí ja ens deixa la porta oberta, aquí ja no ens parla que només estudien les solteres, que pobres, que han de buscar feina, no. Aquí ens diu que no han de desdenyar tampoc formar-se i continuar-se formant com a persones. I ens parla una miqueta ella, en aquest manual és molt llarg, només us he acollit uns paràgrafs, doncs ens parla una miqueta com ha de ser aquesta educació. Clar, hem de pensar que a les pedagogues també els interessava que no hi hagués unió entre nois i noies, perquè elles tenien ja la seva capelleta, és a dir, si hi havia escoles mixtes, generalment als pobles, el que feien és no volem cap professora, només volem que quan hi hagi una vacant es substitueixi per professor. Perquè, clar, una noia, una professora que venia moltes vegades soltera al poble, doncs per la mentalitat d'aquella època era un perill moral, podia inculcar males idees i no convenia. Llavors, a vegades, i m'ho he trobat repetidament, queixes elevades de no volem cap més professora, que ens vingui un professor per cuidar nens i nenes. Llavors, clar, el magisteri femení veien aquestes escoles unitàries, que només eren de nenes, un lloc perquè les professores poguessin tenir feina. Bé, parlem més, ara ens centrem més a la Seu, feta aquesta primera introducció. Bé, la Seu d'Urgell fa 100 anys era una ciutat que tenia uns 3.000 habitants i es dona la circumstància que hi havia més homes que dones. Generalment, en totes les societats humanes, generalment sempre hi ha estadísticament més dones que homes. És una qüestió de supervivència de l'espècie. Però aquí a la Seu es dona el cas que tenim dos centres bàsicament masculins, que són bàsicament la guarnició militar i d'altra banda tot l'element religiós, els seminaristes, els estudiants, el clergat, que fa que la Seu sigui un cas excepcional a la comarca. Bé, quan pensem en l'educació hem de pensar que no era quelcom que estava adduït als ajuntaments, sinó que és una societat molt ordenada, hi ha unes lleis preestablertes i hem de pensar que hi ha uns ordres i està tot molt ben regulat. Tot començava amb el primer que us he ficat al Ministeri d'Instrucció Pública i Belles Arts, tot girava al voltant d'aquí, totes les juntes que trobarem, les juntes provincials, les juntes municipals, totes baixaven de les instruccions que hi havia d'aquesta junta. En aquell moment tenim Alfons XIII, la següent foto és el ministre José Sánchez Guerra i en tercer lloc tenim el ministre d'Instrucció Pública d'aquell moment. El document que teniu a la vora és la Junta Municipal. La Junta Municipal era una junta que naixia d'una part dels regidors que escollien els membres entre els regidors, s'escollien dels regidors que formaven aquesta junta. Aquesta junta, com a vegades parlem de la Junta de Cementiris o d'altres juntes que giraven al voltant de l'Ajuntament, tenien uns llibres d'actes propis. Aquests llibres d'actes ens mostren una mica el funcionament
doncs, de tota l'educació pública d'aquí de la Seu. Perquè veiem una miqueta la presència de l'element femení, veurem que l'any 1901 només trobem una noia, que és la Mercedes de Gomari de los Infantes, és una senyora de classe alta, que està en representació dels pares de família. Això ens dona fins a quin punt les dones podien fer pressió perquè s'augmentessin cursos a aquestes escoles femenines. Bé, aquí, el que us deia abans, abans de la creació de les escoles de magisteri femení, els nomenaments es feien directament per les juntes provincials i els avalava l'Ajuntament. Aquí tenim un nomenament d'una professora d'aquí de la Seu d'Urgell, del 1867. Al 1921 aquests nomenaments han canviat molt, ja es fan en funció d'un escalafó aprovat i dels mèrits que té la professora, és a dir, la formació que té, el temps que hi porta, a dintre el magisteri. Hem de pensar que ells ho comptaven tot, fins i tot les tardes que estaven ensenyant classe, si no se'ls hi computava, ho reclamaven, perquè era l'element definitori de qui tenia més dret per ocupar una plaça o una altra. Bé, aquest segon nomenament del 21 és de la professora Anna Okamura. Ara després, quan parlarem de les professores, parlarem d'ella. En aquesta junta va guanyant a poc presència la dona. El 1923 no era habitual, el professor i la professora, el professor de l'escola de nens i el professor de l'escola de nenes i la professora de l'escola de nenes es posen d'acord per nombrar com a vocal, com a representació del professorat, no el professor, sinó una professora. I aquí tenim la Mona Moncunill, que entrarà a formar part d'aquesta junta. Perquè veiem una mica el que dedicava l'Ajuntament a despeses d'instrucció pública. El pressupost municipal del 1922-1923 hem de pensar que els pressupostos llavors eren bianuals, l'exercici econòmic s'acabava el 31 de març i començava l'1 d'abril, i el que es preveia aquell any que es gastaria en instrucció pública. Per manteniment d'edificis, ja ho tenim aquí, 185 pessetes, i després, perquè veiem una miqueta que al final on dedicàvem recursos l'Ajuntament era en els premis que donava la canalla quan acabava el curs, més que en material escolar, més que en aquestes coses. El que volia era quedar bé amb els pares de la canalla i punt. I en conservació d'edificis es destinaven molt pocs diners. Perquè ens fem una idea d'aquesta quantitat, hem de pensar que es gastàvem el mateix amb tot el material d'oficina de l'Ajuntament, que eren 600 pessetes, que amb tot el que es destinava a atendre la conservació dels edificis de les tres escoles, l'escola de pàrvuls, l'escola de nens i la de nenes, es destinava el mateix. Sovint pensem que aquí la Seu era un lloc aïllat, que la legislació no es complia, que la llei es feia a Madrid i aquí no es complia, i sí es complia, i de fet a partir ja hi ha la Inspecció Provincial de Primera Ensenyança, que eren uns delegats, estava a la província de Lleida repartida per zones, i aquests delegats anaven i avisaven que es complissin totes aquestes instruccions que es donaven. Aquí tenim dos sellos, va evolucionant, totes aquestes zones van canviant de nom, també els professionals i els inspectors. A vegades hi havia casos que també es donaven, que arribaven a la justícia, que els professors o la junta de tal poble havia sobornat l'inspector perquè mirés cap a una altra banda. Això també ens ho trobem, però també acabava als tribunals. No ens hem de pensar que no hi acabava, que també hi acabava molt sovint. Bé, perquè aquí sí que parlem del primer quart del segle XX, però
no hi ha estadístiques escolars. L'única estadística escolar que he pogut trobar és aquesta estadística escolar del 1936 que ens dona una idea de fins a quin punt era rellevant aquesta escola pública de nenes. I aquí veiem que a l'educació pública hi anava més o menys unes 118 alumnes que vindrien a representar el 33%, el 35% de la població femenina. I en canvi la privada hi anava la majoria de noies, que era el 65%. Bé, l'educació femenina privada, fent aquí un breu apunt, com us he dit abans, es concentrava en dues institucions. Una era el Col·legi de Nostra Senyora de l'Ensenyança i aquí veiem, és molt interessant aquest anunci, ens parla una miqueta del que s'imparteix allà i que aquest Col·legi de les Monges ha patit una reforma el 1910. Aquí tenim un segell de la companyia i veiem aquest segell és justament de finals de maig del 22, que és quan celebraven els 200 aniversari de la fundació d'aquesta institució aquí a la Seu. Aquí al Col·legi de les Monges de l'Ensenyança, que aquí abans no us ho he dit, canvien els noms. Durant la pública veieu aquí que a la privada tenim Col·legi Comtal i Col·legi Valldaura. Durant la pública hi ha una llei que prohibeix a les institucions religioses exercir l'ensenyança. Com ho salvaran elles? Doncs creant patronats i evitant que s'associï aquests col·legis amb el que és una ensenyança religiosa. Bé, doncs la Valldaura, que aquí tenim 155 alumnes matriculades, eren les monges de l'ensenyança i el Comtal era la Sagrada Família, que ara en parlarem a continuació. Aquí tenim fotografies de les monges, sí que tenim moltes fotografies d'aquella època, algunes de més tard, però sí que tenim bastantes imatges. Bé, al Col·legi de les Monges de la Sagrada Família, les monges de la Sagrada Família tenien col·legis en molts llocs, fins i tot en van obrir una a Organyà durant uns anys. Bé, perquè veiem una miqueta, un informe de la Junta de Sanitat ens parla que en un d'aquests col·legis hi havia només un retrete, diu en un balcón, diu con la ventana, diu húmedo, sin agua y que desahoga un patio. Això era el lavabo d'aquell col·legi de nenes. Només hi havia un lavabo i era en un balcó. Clar, ens hem de fer una idea de la situació del moment. Bé, l'escola pública de Pàrvols, que era on anaven els nens dels 3 als 6 anys, els nens i les nenes, doncs era el primer punt que tenien aquests nens i entraven en contacte amb la societat i el legislador aquí el que volia recalcar i posar èmfasi en la importància d'aquesta primera educació. Diu, aquí a les escoles de pàrvuls sí que podien assistir nens i nenes i era generalment el que passava. Aquí veiem que és de 3 a 7, això és la llei del 57, com hem parlat abans, el 1901 es canvia per de 3 a 6. Algunes d'aquestes assignatures que es feien a aquests nens de 3 a 6 anys eren doctrina cristiana, deberes i formes de cortesia, letras y números, ideas claras y sencillas, cosa, canto, bé. Aquest col·legi de pàrvuls, inicialment, estava situat a l'edifici on hi havia els antics jutjats, al costat on hi ha el Palau Episcopal, i el 1909 s'acorda traslladar l'escola de pàrvuls a dintre de l'Ajuntament. Quan arribeu a la policia, al segon pis hi ha l'oficina tècnica i uns despatxos, doncs tot aquell pis era l'escola de pàrvuls. Allà hi havia els nens i tenien un pati que era on hi ha el Parc del Cadí,
que ja, com sabreu, hi havia els safarejos, però també hi havia una part que era el pati del Col·legi de Pàrvuls. I aquesta foto està feta allà. De fet, aquesta foto hi veurem la Mona Moncunill, i aquí és interessant veure que els nens i les nenes estan separats. El que ens deia la llei, tenim les nenes estan en una taula, els nens a l'altra, i al fons veiem una porta que ens diu Colegio Aire Libre. Clar, aquesta foto és una mica per fer difusió, per una foto de la canalla a l'escola. Es posava molt d'èmfasi que la canalla sortís a l'entorn, a veure coses. Bé, per conèixer una mica com eren aquestes institucions, tenim uns documents molt interessants que adaptaven cada any, que eren les memòries que feien les professores quan acabava el curs acadèmic. Quan acabava el curs acadèmic, elles anaven avaluant durant el curs les nenes com anaven progressant, però a finals de curs tocava l'hora dels exàmens. I l'hora dels exàmens no era com avui ens imaginem un test o unes preguntes, sinó que era més com una exposició de tots els treballs que havien fet els alumnes i les alumnes durant el curs. I al finalitzar s'entregaven uns premis a les nenes que anaven millor, que és això que us dic, que es destinava més a premis que a material escolar, i la professora llegia una memòria del que havia fet. Aquesta memòria s'estructurava en diverses parts. Una primera era el que ella s'havia proposat fer aquell curs, els entrebancs que havia tingut i els resultats que havia obtingut de fer. No us llegiré la de l'escola de Pàrvuls perquè veig que vaig una mica malament de temps i prefereixo centrar-me en la de nenes perquè crec que és més interessant. Però la de Pàrvuls també ens parla d'un problema que veurem també en la de nenes, que és l'absentisme. És a dir, no hi assisteixen. Els nens i les nenes no van a l'escola de Pàrvuls, estan matriculats, però hi van de tant en tant. I clar, moltes vegades apareixen cada 2 mesos. Clar, com poden seguir com els hi poden ensenyar? Tot el que han guanyat aquell dia ho perden al cap de 2 mesos i es torna a començar de nou. Aquí una altra imatge. Generalment tenim fotos on es barreja l'escola de nenes amb l'escola de Pàrvuls. Aquesta és una foto ja dels anys 30. Bé, l'escola de nenes se'ns ha conservat molt poca documentació. No tenim poca documentació, però sí que és interessant que tenim la matrícula escolar i ens podem fer una idea de les nenes que es matriculaven a l'escola pública, no les privades, perquè les privades tenien els seus registres propis. Ens podem fer una idea de les nenes que es matriculaven a aquesta escola. Aquí és interessant veure això, que fins i tot havien de ficar el palet de la A perquè ni tan sols els llibres on ho havien d'apuntar, que estaven fets per les impremtes, estaven preparats per ficar niñas. Vull dir, ho havien de fer ells a mà. Bé, l'escola de nenes, també la situació era la mateixa. Aquí s'unien molts factors. L'escola de nenes no era als jutjats, allà només hi havia la de nens, la de Pàrvuls, com hem dit, es traslladava a l'Ajuntament, i la de nenes era a l'edifici dels estudis. A l'edifici dels estudis, fins al 1800 i pocs, finals del segle XIX, hi havia hagut l'escola de nens. Però, clar, quan es crea l'escola de nenes, es troben que no tenen un local. I bé, diuen, bueno, ficarem els nens a l'edifici on hi havia hagut, això la Carmen ho sabrà millor que jo, on hi havia hagut els nens expòsits, i es deixa les nenes en aquest edifici dels estudis que estava gairebé en ruïnes. Us heu de pensar, és un edifici que es fan molt poques reformes i que no hi ha reformes. Llavors, clar, aquí veiem, també ens parla que
Aquí tenim aquest informe de la Junta de Sanitat, també ens parla dels lavabos, diu que tenen ventilació, però tampoc no tenen aigua, que estan en mal estado de limpieza. Clar, tot això. A més, aquí les inspeccions a l'escola de nenes, com que estava al costat d'on hi havia els militars, el quarter dels militars, moltes vegades la Junta, una de les excuses, jo crec que era una excusa, perquè ells també, si feien la petició, els militars també els donaven el permís per entrar per la porta per on havien d'entrar. Però molt sovint la Junta diuen no hem pogut anar a inspeccionar a l'escola de nenes perquè, clar, els militars no portàvem el permís i no ens han franquejat el pas. I allà es quedaven, perquè ens veiem una miqueta la importància que hi donaven. Doncs la importància era poca, i llavors el 1911 hi ve l'Emília Fabra Pallarès, i l'Emília Fabra, doncs clar, es troba que la Junta presta poca atenció a aquesta escola pública de nenes i decideix fer un text, quan aprofita que fa aquesta memòria dels exàmens, per deixar-los les coses clares, per demostrar que sí, que no era tirar els diners a educar les nenes, sinó que tenia la seva importància. I és molt interessant perquè aquí ja no parlem d'un professor o d'un pedagog o una pedagoga, sinó parlem d'una professora que va estar aquí a la Seu. I ens diu, se cree de ordinario que la mujer no necesita una instrucción tan esmerada como la del hombre, pero por poco que en esta cuestión se profundice, se verá que la felicidad del hogar y el porvenir de la patria dependen de gran parte, por no decir en todo, de la educación e instrucción femenina. Diu, de hecho, la civilización del hombre debía empezar por la civilización de la mujer. Diu, todos deberíamos estar convencidos de que de la educación de la mujer depende la del hombre. Los pensadores están de acuerdo al afirmar que el hombre viene a ser lo que la mujer quiere. Diu, si no está educada, no podrá influir para que la educación moral y social del hombre sea perfecta. En el corazón de la mujer reside la fuerza motriz que impulsa a la sociedad a moverse. En ella existen los elementos de vida sociable. Clar, aquí ens fa una defensa de la importància d'aquesta educació. I ens diu, i aquí fa una crítica a l'educació que hi havia, que ella quan va arribar aquí a l'escola femenina de la Seu es va trobar, diu que las familias gozan con cosas banales, diu, y la sociedad exige apariencias engañosas de etiqueta y lujo, siendo resultado final el retroceso patrio. És a dir, es posava més cuidado amb que les nenes sabiguessin parar a la taula en lloc de llegir i escriure. Això és el que ens vol dir ella. Bé, tenim dos informes, aquest primer del 1911 i el del 1912. El del 1912, sí, el del 1900, espereu. Aquí. Aquest segon informe, que és de 1911-1912, d'aquell curs, aquí ella ja ha tingut una experiència, ja fa 16 mesos que està a l'escola i ja pot treure valoracions. I ens parla i ens fa una foto de l'escola aquesta de nenes. I ens diu, a principios de curso, diu, teníamos matriculadas 23 alumnas, de las cuales asistían por término medio, diu, solo unas 12. Diu, en el mes de octubre y luego en los meses sucesivos, ingresaron nuevas educandas hasta obtener una matrícula de 45, diu, con una asistencia que no ha excedido nunca de 30. Diu, mucho nos ha preocupado esa irregularidad en la asistencia, que no deja de ser una importante remora para la enseñanza, y al remediarla hemos dirigido nuestros esfuerzos, pero nada pudimos lograr. Diu, las niñas de nuestra escuela, hijas casi todas de familias necesitadas, aquest és un punt clau per entendre aquesta escola de nenes de la Seu. Les famílies benestants portaven les seves nenes als col·legis privats. No el portaven a aquest col·legi públic que es caia a trossos i que no tenia material. Aquí només hi anaven les nenes pobres. Eren doblement victimitzades aquestes nenes. Primera per ser nenes, perquè els nens, al col·legi de nens, no era la mateixa aquesta situació. No se'ls queia a trossos ni passaven tant de fred. I el segon punt era aquest, eren famílies pobres.
Eran filles de familias necesitadas que tienen que quedarse muchos días en casa al cuidado de sus hermanitos. Per què? Perquè els seus pares, posats a triar que es quedi vigilant els nens més petits, hem de pensar que eren famílies molt extenses, deien que el nen vagi a l'escola i que la nena es quedi a cuidar la canalla. Perquè veien, amb l'educació de la nena, doncs no li veien importància. Y diu, mientras que sus madres, diu, acuden a ganar el jornal o están ocupadas en otros quehaceres. Diu, las altas ocurridas en los últimos meses del presente curso hace que algunas alumnas estén tan atrasadas que diu, ni saben deletrear a pesar de sus 10 años. Diu, mientras que otras, de 5 que han recibido instrucción en nuestra escuela durante el curso, leen ya con perfección sílabas directes, dobles i mixtes. Aquí ens parla dels resultats que ha fet ella. De fet, està contenta, diu que mira amb satisfacció, diu, podemos hacer constar que los progresos han sido tantos, diu que las niñas de 8 años, a quienes hace 16 meses va a enseñar les vocals, diu, hoy saben leer con perfección la letra manuscrita ja. També els hi donava classes d'aritmètica, és a dir, no ho centrar, aquesta professora, l'Emília Fabra, no ho centrava totes les labors. També feia classes d'aritmètica, veiem aquí que els hi ensenyava a llegir i a escriure, i finalment, en això sí que hi posen èmfasi en les labores, que ella remarcava la seva importància, diu, perquè aquí hem de pensar que, clar, les classes generals, aquestes assignatures, les ensenyaven 3 dies a la setmana, però en canvi les labors, per la seva importància, diu, la donaven cada dia. Diu que l'objecte d'aquesta asignatura, diu, era que cuando llegan las jóvenes educandas a ser dueñas de su casa, diu, puedan dar jornadas de costureras, diu, cosiendo la ropa, especialmente la blanca, y que después, cuando ésta empiece a deteriorarse, puedan hacerla durar mucho tiempo, diu, surciéndola, diu, y remendándola con aseo y pulcritud. Por esto, diu, hemos dado preferencia, diu, a las labores útiles, dejando las de adorno, és a dir, els tapetes, els bordats, que també es feien, els patrons, això ho deixava a part i es centrava en coses més pràctiques que els hi poguessin servir a aquestes nenes. Perquè hem de pensar que, clar, aquestes nenes que feien quan acabaven l'escola als 12 anys, perquè moltes, abans dels 12 anys, com veiem, ja deixaven l'escola, doncs moltes vegades les apuntaven a cosir, a bordar, perquè era el que la família volia fer temps perquè aquesta noia arribés a tenir 18 o 19 anys per poder-la casar. Si ens trobéssim al segle XIX, que en aquell moment ja hem dit a principis del segle XIX que no hi havia educació femenina, doncs les noies quan arribaven als 12, als 13 o als 14 anys ja es casaven, amb nois que sempre tenien una edat superior, generalment, estadísticament, que tenien 18 o 20 anys. Què passa? Que a principis durant el segle XIX hi ha el servei militar i retrassa l'edat de matrimoni. És a dir, els nois generalment no es casen fins que acaben la mili. És a dir, quan tornen de la mili, que normalment tenen 23 o 24 anys, doncs aleshores és quan contrauen núpcies. I això retrassa l'edat de matrimoni. Bé, i també s'ha d'englobar amb aquest moviment educatiu. Bé, aquí tenim l'única foto que hem pogut trobar d'aquesta escola de noies, que està, com hem dit, allà al costat dels pavellons militars, al passatge Quarter. Avui encara l'edifici més o menys es pot veure on era. I aquí això era el pati desaparegut de l'escola i tenim les professores. Aquí també tenim els pàrvuls. És una llàstima perquè no tenim una foto que ens surtin les nenes únicament. Sempre aquestes fotos es feien amb els pàrvuls. Aquí us he volgut, això és el mapa de la Seu, que molts el deu tenir vist. És un mapa del 1910, està publicat a la Geografia Comarcal del Escandi,
I aquí us he assenyalat on eren aquests centres. La de Pàrvuls, que com hem dit era l'Ajuntament, la de Nens, que era al costat del Palau Episcopal, i la de Nenes, que com hem dit era el passatge Quarter, al costat de la caserna, al quarter dels jesuïtes. Per això havien de demanar permís moltes vegades per entrar-hi. Bé, aquí us he volgut ficar aquest inventari, se'n conserven més, però aquest inventari ens mostra com era aquesta escola. L'inventari dels objectes que hi havia, hi havia 8 taules, diu 2 eren bipersonals, diu 3 carteles de lectura, un mapa mundi, un mapa d'Espanya, diu 5 sillas deteriorades, diu una plataforma, una mesa para la maestra, diu 2 cuadros de oración de entrada y salida de la escuela, diu un crucifijo, una imagen de la Virgen, i això que no hi falti, el retrato de su majestad Alfonso XIII. Un plumero deteriorado, diu un reloj de paret deteriorado, hem de pensar que potser ni funciona. Clar, diu 4 pizarras, diu 3 estan en buen uso, diu una deteriorada, diu un cántaro, aquí fica una càntara, però hem de llegir un cántaro inservible, vull dir que ni tampoc tenien per beure aigua a aquella pobra escola, diu un compàs, 4 llibres de lectura, vull dir, tenien 4 llibres de lectura, diu en buen uso, diu i varios deteriorados, diu una estufa deteriorada. Clar, hem de pensar que aquí, quan escriu aquest inventari, estem entrant a l'hivern, és el novembre del 21, i ens parla que l'estufa està deteriorada, i de fet tenim queixes de que no funciona. Aquestes nenes passaven fred, estaven en un edifici que es queia a trossos, i a més passaven fred. Diu un tablero contador, diu una campanilla, una màquina de coser inservible, és a dir, tampoc no podien treballar amb la màquina de cosir, diu un compàs, unos yesos i una escrivania deteriorada. I això era tot el que tenien. Clar, amb una família benestant de la Seu, doncs, qui se li acut portar la nena aquí? Doncs, per això hi anaven només aquestes nenes pobres que molt sovint no tenien material per escriure i que la professora s'havia d'anar a comprar uns llapis del seu salari perquè les nenes poguessin escriure. Aquí ja entrem a l'última part, parlem d'aquestes professores. A l'escola de Pàrvuls destaca la Amona Moncunill Viladot, que molts n'heu sentit a parlar que era Doña Amona, que molta gent es pensa que era una escola a part i era l'escola de Pàrvuls. Era una escola directament, el seu salari estava pagat per l'Estat, era l'escola de Pàrvuls, i ella era la que s'encarregava de cuidar la canalla. Aquesta Amona era del Pinell, al Solsonès, i va estar aquí en 2 ocasions. La primera va ser com a mestra interina del 1905 al 1908, després va marxar i va tornar al 1916 i ja es quedaria aquí gairebé més de, podríem dir, gairebé 40 anys es quedaria aquí. I ella, quan hi ve aquí el 1916, té 30 anys, ara fa 100 anys tenia uns 36 anys, perquè ho he volgut ficar perquè normalment quan veiem fotos d'aquesta senyora ja és una senyora gran. Aquí era una senyora jove quan hi ve. I altres professores de l'escola de Pàrvuls, tenim la noiqueta Vives Quer. Aquesta noiqueta és la que farà la memòria de l'escola de Pàrvuls. També tenim mestres substitutes, la Mercedes Oromí Obiols, la Maria Oca Balcells, que aquestes hi estaran molt pocs mesos. Bé, l'escola de nenes, aquí destaquen 2 figures, i us les he volgut aquí marcar en aquest període, del primer quart del segle XX. Una és l'Emília Fabra Pallarès d'Alp, quan hi ve aquí té 29 anys, quan marxa d'aquí en té 39, i és mestra durant 10 anys, del 1911 al 1921. I l'altra és l'Anna Ocamora Gibert, que era d'Organyà, que quan hi ve aquí té 34 anys i que és mestra a partir de l'any 1921. És curiós com hi ve l'Anna. L'Anna Ocamora no hi ve per un
generalment per accedir a una plaça de professorat, clar, hem de pensar que no anava a dit. Ja us he dit que hi havia un escalafó, es feien oposicions, estava tot molt reglamentat. Ella arribarà, doncs, amb un petit epígraf, una porta oberta que dona l'Estatut del Magisteri aleshores vigent, que és el derecho de consorte, és a dir, que la legislació el que volia una mica era la conciliació familiar. És a dir, quan un funcionari de l'Estat treballava en una població, doncs la seva parella, si era també funcionària, podia reclamar el derecho de consorte i que vingués aquí. L'Anna Rocamora estava casada amb un guàrdia civil, el guàrdia civil estava destinat aquí a la Seu, i ella, com que l'Emília se'n va a Menàrguens, l'Emília Fabra, amb el seu marit, demanen el trasllat a Menàrguens i marxen d'aquí, queda l'escola vacant. I llavors ella presenta els seus mèrits, l'Anna Rocamora, i la seva fulla, hem de pensar, que ja us he dit, que ells comptaven tots els anys que portaven ja exercint en propietat, com a interines, tots els que avui diríem com tots els punts a favor que tenien. Llavors això eren les anomenades hojas de servicio que s'enviaven quan es feien aquestes instàncies per demanar aquestes places. Llavors, clar, si en aquest moment hi havia una candidata que reunia millor requisits, doncs s'ho quedava l'altra candidata i no ella. Diguem, no ens pensem que hi havia tanta influència com podríem pensar. Bé, altres protagonistes d'aquest període, la Bonaventura Guàrdia, aquí no m'hi he centrat perquè, clar, són 9 anys i diguem que aquesta seria la professora que hi va haver a cavall del segle XIX i el segle XX, i després una professora interina, que és l'Antònia Bardagí, que arriba aquí el 1910 i el 1911 marxa. Clar, ens hem d'imaginar que aquestes escoles, molt sovint, a més de que les nenes no hi anaven, els professors no hi eren, estaven vacants. És a dir, la professora renunciava, se n'anava i podien passar 3 o 4 mesos que les nenes estessin sense professora. Clar, per la ciutat no era un problema, perquè les nenes generalment estaven a casa, eren més tranquil·les. En canvi, el problema venia quan els nens es quedaven sense professor, que llavors és quan ens trobem que juguen a pilota, que fan malbé els sembrats, que la lien molt parda. Llavors, clar, també hem de pensar que llavors la Junta sí que anava i es creia una carta i deia, sisplau, heu d'anar ràpidament a portar-nos un nou professor, que la situació ja no es pot aguantar. Quan l'escola de nenes estava vacant, doncs mira, està vacant, ja vindrà. Clar, com que les seves filles anaven en col·legis privats, doncs tampoc no era la seva importància d'aquesta junta. Clar, també hem de pensar que hi ha col·legis privats masculins, això ja no hi entro aquí, però també la Salle era un d'ells. Bé, el salari de les nostres protagonistes. Hem de pensar que a principis del segle XX el salari de les professores és molt reduït. A poc s'anirà canviant. De fet, la Montconill, quan arriba, el 1916, percep unes 1.100 pessetes anuals, que són elevades a 3.000 pessetes l'any 1921, i l'any 22 són elevades a 3.500, i finalment, durant el període de la República, arribarà a percebre unes 5.000 pessetes. De fet, aquí us ho he volgut ficar aquí perquè es veu molt bé com moltes vegades tenim associat la idea que la República puja els salaris dels professors. Estadísticament, l'increment salarial més fort es dona en aquest període final de la Restauració i ve donat per un major increment al pressupost, una nova mentalitat, la pressió que exerceixen aquests centres de magisteri femení perquè s'augmentin els salaris de les professores. L'escola de nenes, inicialment l'Emília Fabra cobrava unes 1.500 pessetes, després seran elevades a 2.000, i finalment, quan marxa, el 1922, percep unes 2.500. L'Anna Rocamora comença cobrant 2.000 pessetes,
que al cap de 10 anys li són elevades a 3.000 pessetes. Al costat us he volgut ficar una mica quan cobraven mensualment. Amb un conill, el 22, cobrava gairebé unes 300 pessetes mensuals. L'Estat se li quedava una part d'aquest salari, també no el percebia tot íntegrament, i l'Anna Ocamora cobrava unes 170 pessetes mensuals. Aquí també hi ha l'escola de pàrvuls, hi havia més canalla matriculada, també hi havia una valoració més positiva, com hem vist, d'aquesta escola de pàrvuls, més que la de nenes, i cobrava un salari major. Perquè us feu una idea, tampoc, aquí el senzill diria, bueno, més o menys, doncs aquestes gairebé 300 pessetes vindrien a equivaldre a uns 3.000 euros. Clar, aquí si us dic això us escandalitzareu i em direu, home, què diu aquest senyor? I us he volgut ficar una mica perquè us feu la idea. Clar, sí que més o menys vindrien a equivaldre aquestes 300 pessetes a uns 3.000 euros mensuals, però clar, hem de pensar que el cost de la vida era molt diferent. Els productes del camp sí que eren molt més barats, però hem de pensar que comprar un allotge era molt car, perquè no hi havia fàbriques que fessin allotges en sèrie, com avui entenem que els fabriquen allà a Xangai i ens els porten en vaixell i al cap de 3 dies es cauen a trossos. Doncs feien coses una mica més ben fetes i costaven una mica més. Bé, el 1922 us he ficat aquí, us feu una idea, a veure si era molt o poc, això ho podeu valorar vosaltres. El 1922 un diari, un número sol, valia 10 cèntims. Una gallina valia 12 pessetes i una dotzena d'ous valia 2,5 pessetes. Avui, no sé si aneu al supermercat i proveu de comprar una dotzena d'ous, no sé si per 2,5 € us els vendran, però... Sí? Sí? Bueno. Una dotzena o mitja dotzena? No, ella ha dit una dotzena, no? Sí, una dotzena. Sí, per 2 Sí. € per comprar en un supermercat. Bueno, bé. Diu, i unes mitges de seda valien 2 pessetes amb 85 cèntims. I el salari d'un treballador ben qualificat, no un treballador qualsevol, a Madrid, era d'unes 140 pessetes mensuals, que en total percebia a l'any unes 1.680 pessetes. Això era un obrer ben qualificat. Clar, hem de pensar que l'Anna Ocamora, com a professora de l'escola de nenes, no deixava de percebre una miqueta més. Bé, més enllà de ser mestre, moltes d'elles eren mares. De fet, era un punt a favor. De fet, si la professora estava casada, doncs aquest element distorsionador de la societat que tant preocupava les juntes s'esvaïa, perquè hi havia el marit, i si el marit podia ser el professor, millor, perquè només venia el professor a la junta i ja parlava en nom d'ella i ja estava. Aquí tenim una acta, que és del 1914, que és interessant per veure aquest punt de ser mare. És de quan hi ha l'Emília Fabra. L'Emília Fabra té la criatura malalta i aquí el marit, que és el professor en aquell moment, és el professor de l'escola de nens, doncs diu que, clar, aquí ens diu que l'escola portaven uns mesos que no hi havia classe, diu unes 3 setmanes, diu que no es donava classe i pregunten per quin motiu. I bé, ja els diu que la seva dona tenia la criatura enferma, diu, i que primero era la família que todo. És a dir, que primer era la seva família pròpiament que cuidar aquelles nenes de l'escola de nenes. Era difícil compaginar els dos punts. Hem de pensar que quan es quedaven embarassades no ens fica baja por embarazo, llavors ens fica baja por enfermedad, perquè veiem una mica si un embaràs és una malaltia dintre la mentalitat d'aquella època. I bé, i ja per acabar, doncs hem de pensar que generalment pensem que, i aquí no vull fer una mica de demagògia, sinó que a vegades venim amb moltes idees preconcebudes i pensem que tota la vitalitat, perquè clar, aquí abunden molt sovint els escriptors que un dia troben un document i sense fer cap context ni tenir cap intenció
fan i treuen les seves conclusions perquè venen amb un calaix d'idees preconcebudes. I cal treure's aquestes idees, cal mirar-se la legislació. La societat d'aquell moment és una societat dinàmica. Heu vist una foto que hi havia uns anuaris, posava 1921, 1922, 1923, cada any canviava la llei, cada any hi havia canvis legislatius. La societat... Això com ara. Això dels canvis legislatius en educació segueix... També. Bé. Ja no en canviem molt. Bé, doncs hem de pensar que era una societat viva i dinàmica i que el magisteri tenia un protagonisme i en aquest cas, aquí a la Seu, es constituirà una associació professional, la història de la qual és gairebé oblidada, que és aquesta associació de maestros i maestres del Partido de Seu d'Urgell. És a dir, tenim una associació professional dels mestres de tota la comarca del Partit Judicial, menys la part sud de l'Alt Urgell, que això sempre havia depengut de Solsona. I aquesta associació, hi tenen un protagonisme les mestres, i tenen la veu les mestres. És important aquesta associació i, de fet, aquesta associació està una mica aturada a principis del segle XX, cap als anys 20 agafa força i és curiós perquè quan agafa més vitalitat aquesta associació és justament durant la dictadura de Primo de Rivera. És quan a aquesta comarca s'organitzen congressos pedagògics on hi participen dones. Això és interessant perquè fins en aquell moment l'esfera pública, que una dona fes un parlament a aquest districte, doncs era una cosa novedosa. Vull dir, és un moment de trencament brutal i aquest moment de trencament es produeix cap a principis del segle XX, però cap a les dècades de 1910 i 1920. Amb això què vull dir? Que ens trobem un magisteri femení, una societat amb canvi, innovació i evolució fins i tot durant la dictadura. Què vol dir? Que no tot hi veiem la pública. I abans de llegir-vos aquest últim fragment, que és amb el que vull acabar, us vull fer una reflexió que ara veureu. Un dia un escriptor, d'aquests que dic jo, de secà, deia, diu, el telèfon a tal poble, no us diré el poble perquè algú em descobriria l'escriptor, diu, hi va durant la república i llavors ficava la coletilla. Diu, perquè clar, diu, totes les coses bones, diu, hi ven amb la república. Llavors, clar, no podia arribar en un altre període, havia d'arribar en aquell període perquè, clar, totes les coses bones, diu, van passar durant la república. Clar, aquest senyor no va fer cap recerca, quan en veritat el telèfon havia arribat no al 1933, sinó al 1922. Bé, aquí us llegiré un fragment d'un informe que no és de la Seu, sinó que és d'una professora d'Organyà i que també l'hem d'incardinar en aquestes memòries d'exàmens. Ens diu, es cierto que instruyendo se educa, pero no se educa tanto como conviene, y muchas veces ocurre que todo lo que las niñas saben es tan solo memoria mecánica y que a nada conduce. Pero válgame el cielo que es eso lo que las familias aprecian y estiman y quieren para satisfacer su loca vanidad de que su hijita de 6 años ya sabe esto, aquello y lo de más allá. Bé, aquí, ja per finalitzar, i ja us deixo anar a sopar, us volia acabar llegint un fragment d'aquest informe que ens fa l'Emília Fabra, que crec que és un bon acabament per tot això. Quan ella valora la importància d'aquesta educació, ens diu, es conveniente, diu, que la maestra, diu, lejos de desmayar ante las dificultades que encuentra, amoldándose a las evoluciones que requiere la época, ha de amoldarse a las evoluciones que requiere la época presente. Diu, se ha de esforzar en formar la mujer del porvenir,
mujer eminentemente femenina por su destreza mecánica, por su ternura en el sentimiento, pero mujer dispuesta para la lucha, para el trabajo, para el dolor, para cuyos conocimientos científicos y estéticos tengan adaptación inmediata. Diu la higiene moral i material de la família. Amb això que us vull acabar fent aquesta reflexió, que a vegades, quan pensem en un període del passat, pensem, bé, aquestes persones, avui ens ha parlat aquí del 1922, la seva vida no va continuar. Sí que va continuar i és important aquesta educació femenina de principis del segle XX, perquè bàsicament ens marcarà aquestes generacions que arribaran a la vida adulta a mitjans del segle XX i aquest nou estil i totes aquestes primeres idees, totes aquestes primeres dones que lluiten, aquestes alumnes seguiran i obriran pas a la societat a la dona i faran que, sortosament, avui no sigui una idea habitual el que acabàvem de llegir al principi. I bé, i finalment voldria agrair-vos a tots la vostra assistència i també fer una crida, que sempre la faig, a que emmeneu els calaixos, perquè els historiadors no tot està a l'arxiu, vull dir, no tot ens ho posen a l'arxiu, i lamentablement, com heu vist, tenim molt poques fotos d'aquesta escola de nenes. I és una llàstima, perquè aquestes fotos, si estan en una caixa, no cal entregar-les a l'arxiu i dir doncs quedeu-vos-les, perquè jo entenc i jo tinc fotos a casa i tinc llibres que no els entregaré ja, perquè els entregaré una digitalització, si de cas, perquè els hi tinc carinyo. Però una digitalització que es pugui veure, que puguem identificar les persones, que puguem identificar aquestes nenes i fins i tot algun document. Qui sap si algú que ens està escoltant d'aquí un any pel YouTube diu mira, tinc un document que la meva padrina o la besàvia era professora aquí a la Seu, doncs que el comparteixi. I si no, i si diu, que el publiqui i que el transcrigui ben fet i que el doni a conèixer a la comunitat acadèmica, que jo personalment que estic treballant en aquest tema, ho agrairem moltíssim i crec que serà una forma de reconèixer aquestes nenes que, com hem dit, eren doblement maltractades per la societat, primera pel fet de ser nenes i segon per ser de famílies pobres. I jo crec que salvar la seva memòria i que d'aquí 50 anys, no avui, sinó d'aquí 50 anys, els nens i nenes que vinguin puguin saber com era la vida d'aquells nens i nenes i sobretot de les nenes, perquè avui en dia és la més desconeguda, doncs ens ho agrairan. I jo crec que és un deure social que tenim tots nosaltres, envers ells, que ja han passat, i envers les generacions que vindran. I bé, fins aquí, agrair-vos la vostra presència i bé, gràcies per escoltar-me. No sé si ja... Bueno, ja és tard, vull dir que sí. Si algú vol contactar amb mi, pot escriure a l'arxiu, aquí hi ha la Teresa i la Verònica, i ja us passaran el meu contacte. Vull dir que jo soc molt pesat allà i no tindrem cap problema perquè... Com es deia aquell bacallà que has parlat al principi? Com se deia de nom? Qui? Un cafallà que has parlat al principi. Sí, aquell que havia escrit els llibres aquells, sí, es deia Ramon Ruiz Amador. Cubill? No, Ruiz Amador. I era de la banda de Girona, era de la província de Girona. Però de fet va viure a Barcelona, gran part de la seva vida. I de fet aquests llibres que es creia de l'educació femenina
els escrivia a Barcelona. Que pensava que no fos a la Seu. No. Però després aquests que he parlat, les memòries aquestes, sí que eren de les professores que van estar aquí, que és el més interessant perquè no tenim pràcticament documentació de l'escola administrativa, és a dir, no es conserven els registres de sortida d'aquesta escola femenina, que hi havien de ser, perquè era una institució a part. I tampoc no tenim correspondència pròpiament d'aquesta professora. Només tenim doncs, allò que hi va haver a l'Ajuntament i parcialment el de la Junta, perquè les juntes aquí passa que molt sovint, com que eren, ja ho hem dit, no eren pròpiament de l'Ajuntament, eren uns regidors, uns pares de família, el capellà, perquè el capellà no ho hem dit, però també hi era, també era vocal allà a aquella junta. I, clar, el fet de que fos una junta paral·lela a l'Ajuntament, però no ben bé de l'Ajuntament, doncs feia que la gent agafés carinyo, com passa moltes vegades quan algú té una associació. Tenen els papers i en lloc de dir quan pleguem els tornem, bueno, mos quedo jo, passa alguna cosa, i el secretari deia dir, no, endús-te'ls, igualment no se'ls mirarà mai ningú, però te'ls pots endur i cap a casa. I clar, això fa que es dispersi la documentació i que sigui difícil. Els hermanos de la Salle van establir aquí la Seu? Sí, al principi... Van absorbir una escola pública. No sé si és cert. Sí, van... Dic que els hermanos de la Salle, quan es van establir aquí a la Seu, Sí. tinc entès que van absorbir una escola pública. No. Van seguir... No, van crear una escola privada. Van crear una escola privada. De fet, l'escola de nens continuarà. De fet, aquí tenim els hermanos, l'escola de nens, l'escola de nenes, l'escola de pàrvuls, les monges de la Sagrada Família i les monges de l'ensenyança. Bàsicament, aquests eren els centres, a part que aquí cal recerca, a part de que sempre hi havia escoles il·legals. És a dir, gent que feia de professor, no tenia títol i feia d'escola il·legal. En pobles petits era el capellà. Molt sovint ens trobem que el capellà havia muntat una escola il·legal, no li agradava com educava el mestre i decidia muntar una escola il·legal, fins que un dia donava la casualitat que el dia que ensenyava passava l'inspector de primera ensenyança. L'agafava infraganti o algú elevava alguna queixa, no tenia per on sortir-se i s'incoava un expedient. Plegava aquesta escola il·legal, però al cap de 4 o 5 mesos continuava. Fins que el tornaven a enxampar, es tornava a obrir un expedient i... Clar, aquestes escoles il·legals eren bastant típiques, i després les acadèmies, però això ja és un moviment posterior a aquestes acadèmies d'educació. Segurament hi havia alguna en aquest període, però ja us dic que és difícil de documentar perquè l'Ajuntament, aquesta Junta, només tenia el control sobre aquests col·legis que eren públics, no sobre els privats ni el que es deia particulars. Bé. Per això es deia el de Doña Ramona, perquè Doña Ramona molt sovint penso, molta gent la sento, que parla de Doña Ramona gairebé com fos una institució particular i era l'escola de pàrvuls. Això també cal remarcar-ho, i era professora de l'escola de pàrvuls. Tot i que, perquè com que va estar tants anys, va agafar un protagonisme que va solapar l'escola de pàrvuls. I com que la gent, amb el pas del temps i els continus canvis de la llei d'educació, es va perdent, doncs no sap... No era de pago, Doña Ramona? A vegades era il·legal cobrar, això s'ha de dir, però a vegades es cobrava. Passa com amb tot. És a dir, els delmes, a vegades pensem, els delmes de l'Església s'aboleixen al segle XIX, però la meva padrina em deia que ella encara portava una part dels fruits al capellà com a delme, i això era als anys 30, i després de la guerra. Clar, moltes vegades es fan coses que són il·legals, es cobren unes tasses que són il·legals, però bueno, com que ningú diu i en part hi havia la situació aquesta que diguem, que és difícil on queixar-se. Clar, avui és fàcil, fiquem un post a l'Instagram o al Facebook
hissar-me la Mari Morena, però en aquell moment doncs, era tot una mica més complicat. I bé, no sé si hi ha alguna pregunta més. I bueno, bona tarda.